teu, Toni, aquest? Bon dia a tots. Com és habitual, el club durant els últims anys anem millorant amb certes facetes del club i cada any hem intentat fer el millor possible les coses, però per circumstàncies i pel moment que està el club i pels moments que s'estan vivint, intentem continuar amb aquesta línia. Tant és amb jugadors com amb empreses, com amb col·laboracions, que el club s'ha obert, el club està dintre d'un àmbit social important, aunque sigui un club modest dintre del món del futbol, però el treball ens avala una mica i llavors també intentem ajudar-nos entre el que és el club i les col·laboracions que es fan al club. Avui ja feia dies que estava previst amb l'empresa PCB, que són el Manuel i el Segundo, que ja fa 3 anys que col·laboren amb el Benavent, però és una empresa que col·labora ara farà 3 anys i llavors durant l'any sempre fem una mica com que la seva col·laboració al club per nosaltres és important i com que el club ha de continuar endavant, intentar a poc anar mantenint el que el club té. Jo més aviat el club té moltes empreses, però sempre hi ha 3 o 4 empreses significatives, en aquest cas. A vegades és per la relació que tenim amb el poble o a vegades és per la relació personal que tens. Hi ha uns compromisos i han d'anar complint i un treball que s'ha d'anar fent i el temps passa balanç i es demostra que any rere any anem continuant col·laborant i tothom fa el màxim possible dintre de les seves possibilitats. Nosotros estamos bastante contentos del patrocinio y la relación personal que hay con el Benavent. Solo decir de que le deseamos todos los éxitos posibles y que nosotros continuaremos en la línea como hasta ahora, ¿no? Simplemente está resumido bastante rápido y fácil, ¿no? Es decir, la trayectoria del Benavent es una línea muy positiva. La empresa siempre lo hemos tenido en cuenta y la conclusión es de que estamos muy satisfechos y con ganas de que se continúe con esta misma línia. Simplement reiterar el que ja han dit el meu company i l'Andreu, que novament acudim amb aquesta cita per fer la presentació, la escenificació, diguem, del suport que com a empresa donem a la iniciativa que estan portant a terme i que tan bé, diguem, encapçala l'Andreu en aquest cas. Simplement acudim aquí per refrendar un any més aquesta situació, no res més.